primer lloc, donar les gràcies a Natura i Gent, a tots els que heu pogut fer aquesta ponència, que crec que és d'allò més interessant, no només això, sinó molt necessària. Donar les gràcies també per comptar amb mi. I bé, si resumiria, perquè ja s'han donat moltes claus, els meus companys han donat moltes claus del que és allò més important. I jo crec que aquestes claus es poden resumir en dos fonamentals que venen més o menys a contestar les preguntes que originalment ens havia fet David. Per una banda, ens ha quedat clar que el nostre paisatge, tant de muntanya com tot el paisatge general que heredem històricament, ja no només històrica, sinó quasi des de, podríem dir, des del Neolític, és un paisatge antropitzat. De fet, des de sempre ja hi ha un cert equilibri entre l'home i el medi, les activitats entre l'home i el medi, que si bé no són ideals ni molt menys, si bé també han hagut èpoques històriques on ha hagut grans regressions, per exemple, del Carrascal, un aprofitament abusiu, això és cert, però més o menys fins als anys, potser 50-60, vivíem en una espècie de semiequilibri, es pot dir així. Què passa a partir d'aquest moment? Que comencen a abandonar-se, com molt bé ha comentat el meu company Antonio i també David, comencen a abandonar-se gran quantitat de camp, sobretot el camp que és menys productiu, que està dins de les serres o al voltant de les serres, d'una manera desaforada. Això què fa? Que una gran quantitat de terreny passi a formar part de la massa forestal. De fet, la massa forestal, com deia el meu company Lluís, sobren pins, i és que és veritat que la massa forestal ha augmentat, però ha augmentat d'una manera desorganitzada. Es pot dir, d'una manera que fora d'allò que és natural, el que ha passat pràcticament és que una gran quantitat de superfície de volta a repent ha passat a la fase 1, a la fase eixa en què tot aquest terreny és ocupat per les primeres espècies que colonitzen una superfície que no té ninguna colonització de vegetació natural, o sigui, les espècies piròfites, pròpiament dites. El pi blanc, el pinus albopecis, com he mencionat, l'estepa blanca, les cistàcies, les argilagues, etc. Són espècies que, bàsicament, elles entren en una espècie de bucle amb el foc, de manera que quan altres espècies comencen a donar-li competència clara, elles mateixes, d'alguna manera, afavoreixen el foc per a que creme i tornen a ser elles les protagonistes en la següent fase. Una espècie de bucle negatiu que acaba, precisament com ha comentat el meu company Lluís, en aquesta pèrdua del sol. L'altra gran clau, tenim aquesta cosa que crec que és el que ha causat el gran desequilibri actual que vivim. Però l'altra cosa que molt bé Lluís ha remarcat és la importància del bosc climàtic, que crec que a vegades s'oblida o es deixa de costar, perquè es diu, bé, sí, el bosc està ple de... Hi ha que netejar el bosc, no podem deixar el bosc d'aquesta manera, però, cuidao, quin bosc, quina zona del bosc exactament, perquè potser estem tractant tot el bosc per igual i tot el bosc no hi ha que tractar-lo per igual ni molt menys. Bé, jo tot aquest fil vaig a llogar-lo una mica més en el que jo conec, en el que jo sé, perquè jo, per suposant, no sóc expert en temes més pròpiament botànics o d'incendis, com són ells, però sí que sóc més expert en canvi climàtic. I dins del canvi climàtic ja s'ha aduït clarament d'aquest augment de les temperatures, d'aquest augment de les onades de calor. No vaig entrar en això perquè és una cosa clara i que tot el món més o menys coneix. Sí que vaig centrar-me una mica en els canvis que estem observant quant a les precipitacions, perquè crec que tenen una importància molt fonamental ací. Sobretot en com s'han desenvolupat, per exemple, els últims incendis. Ací tenim un parell d'estudis, este ja té alguns anys, el 2018, en què ja van més o menys totalitzar el canvi en la precipitació que hi havia entre dos períodes. Un primer des dels anys 50, 1955, fins al 85, i el segon període del 86 al 2016. Són ahir més de 30 anys d'un primer període, front a 30 anys d'un segon, en què podem comparar-los. I podem veure com ha variat la precipitació mitjana anual. Per regla general, però sobretot fixeu-se que a les capçaleres de l'interior s'ha perdut molta precipitació. No vaig entrar en la casuística d'això perquè no és el tema.
Mentre que hi ha algunes zones concretes, fixeu-vos ahir al nord d'Alacant, sud del Golf de València, on per contra sembla que ha augmentat una manera. Si fem un zoom, que és més bé el que ens interessa a nosaltres, així a la Foia de Castalla, del mateix mapa a la Foia de Castalla, fixeu-vos el canvi entre dos períodes, aquest és el canvi entre dos períodes, com precisament cap al sud-oest, la zona de la Foia de Castalla, hem perdut precipitació. Perdut pot ser al voltant d'un 10-15% de precipitació. D'Alcoi cap al nord-est no es dona això. Fins i tot localment, puntualment, ha augmentat. Però molt ullent això. Això, així de bones a primeres, pot pensar, sí, això ja té un efecte dels incendis. Relativament, conforme ha apuntat Lluís, la precipitació anual simplement per si, per cent, no explica grans coses, però sí hi ha altres factors de canvi de la precipitació que ens expliquen molt més. El principal és que aquest augment d'ací no es deu en realitat a una major freqüència de pluges, sinó a la major intensitat de les pluges més torrencials. O sigui, a un augment en realitat de les pluges que estan per damunt del percentil 95 o fins i tot 99, o sigui, a les pluges extremes, els gregals que causen en aquesta zona grans acumulats de precipitació en molt poc temps, en pocs dies, d'acord? El que és més important, però bé, ací també tenim deixat la projecció, perquè també més recentment han projectat, han fet una projecció, els models globals de projecció a escenaris de canvi climàtic al futur, nosaltres hem fet el que es diu un downscaling estadístic, agafant totes les dades de les estacions que tenim, en aquest cas més de 900 estacions observades, i veiem el patró concret en respecte al període de control que tenen les models globals en un període conegut, en aquest cas de 1980 al 2010, i aleshores podem extrapolar, podem el que es diu ajustar la curva de distribució de probabilitat de cada estació i per tant extrapolar com es comportaria realment el canvi climàtic i la precipitació en aquest cas per a l'escenari 4-5 que és moderat i el període projectat 2051-2070. Fixeu-se com en general s'espera pèrdua de precipitació, però per sobre de tot a l'interior nord, que és precisament on ja estem observant des de 1950 que està baixant la precipitació. I per contra tenim certes zones prelitorals on no només no baixa, sinó que fins i tot puntualment pot augmentar una mica. Però anem a mirar una mica més a fons l'estructura de la precipitació. Sí, això està mirant. Fixeu-se, això és el mateix, el canvi, l'estudi de 2018, i la tendència projectada, però en aquest cas en la ràfega màxima anual de dies consecutius sense ploure. O sigui, això que a vegades es passa 15, 20, 30, 40 dies seguits sense ploure, sense caure una gota. I aquestes ràfegues sí que tenen tendència a augmentar d'una manera generalitzada. Fins i tot en aquestes zones on probablement plou més. Ahir també les ràfegues seques augmenten. I fixeu-se com sobretot també cap a l'interior nord. Què significa això? Que la precipitació realment en realitat s'extremitza. Fixeu-se, anem a veure la següent també per exemplificar-ho una mica més. Això és un altre estudi prou recent, de fa un any, en què van classificar tots els episodis torrencials que puntualment, en tota l'orla mediterrània, que puntualment havien donat més de 150 mil·límetres, però van fer una espècie d'estudi, perquè aquests episodis sempre hi ha una certa polèmica respecte a si a l'orla mediterrània estan augmentant o no. Fins ara no s'havia tret ninguna tendència estadísticament significativa. Es notava un augment en els totals, però no hi havia tendència estadísticament significativa respecte al testeig de la significació estadística deguda a l'elevada irregularitat interanual d'aquests episodis tan extrems. Vull dir que ahir això podria donar-se per cicle o simplement per l'assar. Però nosaltres sí que vam trobar una manera per atestar això millor, que és veure, vam fer una espècie de reducció de dimensionalitat, comparació
amb els tipus sinòptics que coincideixen amb els tipus d'episodis, i van formalitzar 12 tipus d'episodis bàsics i la seva, en quina zona solen localitzar-se i la seva distribució espacial. No només allò on cauen els 150 mil·límetres, sinó tota la precipitació que envolta o que acompanya aquests episodis. I d'aquesta manera sí que hem assolit veure quines zones, que està en aquesta significació estadística, que en algunes zones continua donant-nos, o sigui, no està clara, però hi ha tres zones que sí ens dona que hi ha una estadística estadísticament significativa a augmentar les pluges torrencials. I voilà, que aquestes zones són la 6, la 7 i la 8. Fixeu-se, la 6, la 7 i la 8. I aquesta també, quasi que també, no plena, però quasi que també. Què tenen en comú totes aquestes? Que estan al sud-est peninsular. O sigui, de València ciutat fins a Almeria està augmentant la freqüència de pluges torrencials. Mentre que a la resta, curiosament, no. I fins i tot que a Catalunya les tendències són negatives, encara que no estadísticament significatives. D'acord? Bé, això és altra cosa, això de moment ho deixaré estar. Quina importància té això? Fixeu-se en l'incendi de la Vall d'Ebo que van tindre recentment. Un episodi de pluja o un hivern molt plujós prèviament. Els camps abandonats. O sigui, una situació de despoblament rural, un problema rural escandalós. Els camps abandonats, una amuntonada d'herba o de espècies piròfites que en un moment determinat tenen molta aigua i poden proliferar fàcilment. I a continuació una temporada seca forta, amb molta calor. S'agosta tot, el terreny perfecte per a un incendi forestal. Aleshores, on vull anar a parar? Jo, francament, des del meu punt de vista, quant a gestió, jo faria una espècie de divisió de les zones en tres zones bàsiques. En primer lloc, tots aquests camps que estan abandonant-se al voltant de les zones forestals. Si ens aneu, per exemple, ací a Castalla, a la part d'alta de l'Espartosa, veureu que hi ha una gran quantitat de camps i bancals que estan quedant secs i els pins comencen a argilar-les. Aleshores, aquestes zones sí que, ja siga com heu comentat, per incentius als propietaris o que els mateixos... Jo quan comentem això de que a vegades l'home culpabilitzar l'home, sí, l'home pot tindre culpa de moltes coses, però també s'ha comentat, per exemple, la importància de cridar el 112 en certa premura. Si allí hi ha algú que té una caseta o que... Pot ser que aquesta persona estigui interessada, perquè si hi ha l'agricultura no dona de si, però si algú té allí alguna cosa, pot ser que estigui interessat en continuar cuidant el seu camp o tenir-lo net o fer allò que pertoque perquè no li pugui afectar un incendi o fins i tot si passa alguna cosa, cridar ràpidament. O sigui que les coses a vegades, depèn des de quin punt de vista ho mirem, poden ser positives o poden ser negatives. Aleshores, aquestes zones que estan quedant-se abandonades, fer una gestió clara de que no siguin poblades ràpidament per espècies piròfites, sinó mantint-les d'alguna manera. Després, dins de la pròpia zona boscosa, no és el mateix aquelles zones de pitjor, que estan clarament dominades pel pi blanc, i que sí que tal vegada siga interessant fer una certa neteja per les parts baixes, que no s'acumula una quantitat de brossa excessiva, però després estan les zones amb major valor climàtic. No vull dir que si hi hagi un carrascar madur o que... Però pot ser que ja estigui en procés d'això. I ahir ficar una màquina per a triturar-ho tot, doncs probablement no sigui tampoc la millor decisió. O sigui, que hi hauria que classificar, pot ser, segons zones i veure a cadascuna de les zones què és millor. D'acord? Bé, no sé com anem de temps. Puc anar bé per acabar. M'agradaria, per exemple, plantejar una cosa, ja que s'ha fet referència a la importància del mosaic. Després de tots aquests camps que fan una espècie de mosaic pel mig de la serra, tenen també aquesta característica de mosaic. Si estan cuidats, evidentment, faran de tallafocs.
Però ja, fins i tot dins del propi bosc, hi ha, per exemple, una qüestió al voltant, per exemple, del que és la... Bé, una cosa que no ha dit, per a el que estic dient, és que altra cosa també passa que a la nostra zona tant les pluges com les temperatures ens duen en una situació en què cada vegada, nosaltres sempre tenim un clima mediterrani, per exemple, a diferència del de Grècia o la del Mediterrani Oriental, un clima mediterrani amb dos moments secs, el principal, que és l'estiu, i el secundari, que és l'hivern. Però sempre hem tingut una tardor i una primavera plujosa. Al Mediterrani Oriental, no. Allí l'estiu és més llarg, més dilatat, i les pluges es concentren a l'hivern. Allí tenim, per exemple, més a sols, Lluís podrà dir si vaig un poc, si el que estic dient és així o no, però, per exemple, el ciprer és més pròpia d'aquesta zona de la Mediterrània Oriental i així el tenim d'una manera molt més puntual. Però el ciprer, per exemple, hi ha una qüestió prou polèmica entre els naturalistes arran de l'incendi que va haver a Andilla, no sé si el 2012 o 2014. Va haver allà una parcel·la de prova que es va plantar ciprer i el ciprer va resultar que l'incendi va ser molt ràpid, va cremar tot el pi, però el ciprer no va tocar. Tota la parcel·la de ciprer es va quedar sense cremar. S'aduïa que el ciprer és més resistent al foc, o si s'encén tarda més en cremar-se, pot ser un poc més com els cuercos, no? Això és polèmic també perquè per alguns el ciprer podria ser una possible solució, almenys, de utilitzar-lo com a mosaic en zones més pròximes als camps de cultius o allà on està l'home. És molt més fàcil que comenci un incendi forestal. Però també algú es pot al·ludir, no, és que el ciprer no és ja tan, una espècie tan pròpia del nostre territori, però probablement l'extensió de pi blanc que tenim actualment tampoc és pròpia del territori, com ha dit Lluís, veritat? O sigui que si intentem adaptar-nos a aquest canvi climàtic que van venint-nos, pot ser calga anar plantejant-se algunes qüestions respecte a això. També s'ha dit que el ciprer tarda més en cremar-se, però si sense també tardarà més en apagar-se, perquè al final totes les espècies vegetals es cremen, no? Però pot ser sí que es ajuda, per exemple, ficar una ristra de ciprers pot evitar que les brigades d'incendi poden accedir, o sigui, podria convertir-se en un problema. Però ficar-los d'una manera estratègica, al contrari, podria ser una espècie de solució. Jo plantejo aquesta pregunta perquè possiblement ells sàpien més i, bueno, sé que és un tema polèmic i ho deixo així.